La Falla al Mercat ha presentat el seu llibret 2014. Des de fa 10 anys es decidí que el llibret girara al voltant d'un tema que anara més enllà del món de les falles. El tema literari s'ha dedicat enguany al 750 aniversari de la séquia reial del Xúquer. Sempre volem buscar una temàtica que estigui relacionada en Alzira o en la comarca i que no siga tampoc estrictament fallera, que gràcies a que podem tindre una bona difusió del nostre llibret, que els alzirenys coneguen altres aspectes de la nostra ciutat. I en aquest cas vaig estar investigant a veure què és el que va passar fa 50 anys i resulta que se celebrava ni més ni menys que el 700 aniversari de la séquia reial del Xúquer, que en el seu inici, quan Jaume I la va ordenar construir, es deia séquia reial d'Alzira. La Falla al Mercat cuida amb molta estima el seu llibret. Prova d'això són els primers premis que ha aconseguit en els darrers anys. Hem aconseguit 4 primers premis, enguany hem aconseguit un tercer premi per unes circumstàncies que ja s'aclariran, però que sempre li posem molta estima, li donem molt de color, molta participació, sempre la part que volem que siga un resum de l'any anterior, posant la foto de l'any anterior, que ja moltes vegades se queda tot en els esbossos de les falles i a l'any següent no se recorda com era la falla en realitat, i anem arreplegant tots els actes que se van realitzant en la nostra comissió al llarg de l'any. Al mateix acte també es va presentar el llibre Pasqual Carrasquer, creador de falles, escrit pel periodista Joan Castelló. Carrasquer fou l'artista faller natural de Sueca, amb qui la Falla al Mercat va aconseguir fa 50 anys el seu primer premi, al que s'uniren en 1971 i 1972 altres dos màxims guardons. I arreplegant aquestes dades inicials vaig comprovar que eren vora 500 falles, 450 les que han catalogat el que tenia la seva producció fallera. Crec que valia la pena contar la història d'un home que sense tindre una formació específica en belles arts, sense eixir del seu poble Sueca, va lograr triomfar en les falles no sols del seu poble, sinó d'en València i en tots els pobles de la Ribera i també d'altres comarques. Carrasquer hi va estar present a l'acte per rebre aquest reconeixement. El llibre ja va ser presentat a Sueca, on també va rebre nombroses felicitacions. Són molts anys de treball i molta feina. Ha fet així moltes falles i la del mercat, el temple aquell que vas fer i moltes, sí. L'acte de presentació tant del llibre com de l'obra Pasqual Carrasquer, creador de falles, va comptar amb una àmplia representació de la Comissió Falla al Mercat i també amb la presència de l'Ajuntament d'Alzira. Qualsevol esforç que suposa donar-li més prestigi i més valors a aquesta festa tan volguda en esta ciutat, la veritat, benvinguda siga. Estem parlant també d'un llibre que fa referència a un dels artistes emblemàtics d'anys endarrere. L'acte va tindre lloc a l'auditori de la Casa de la Cultura d'Alzira.